I encarem l'entrevista que més ganes teníem de fer de l'últim lustre, sí. Perquè ens ha encantat a tots la sèrie que us comentem. De fet, és que existeix al portal 3cat. Hem anat comentant i analitzant les produccions pròpies que s'han anat estrenant i ara toca parlar d'una nova sèrie de ficció disponible ja al portal. De fet, tota sencera la teniu disponible i que en aquest cas s'encamina a col·locar-se al nostre top. Es titula Nudes. Nudes, la paraula que fem servir per parlar de vídeos i fotos nus o directament vídeos i fotos de contingut sexual que en aquesta sèrie d'adolescents, en aquesta sèrie d'insti, s'escampen sense el permís de les persones que hi apareixen. S'escampen per tot l'institut amb totes les conseqüències i responsabilitats que això implica. Són tres històries de tres capítols cada una que protagonitzen les nostres convidades d'avui. Dues d'aquestes tres històries les protagonitzen la Clara Doyen i la Lola Navarro, que ja la sentiu parlant de lluny. Bon dia, què tal, com esteu? Bon dia, què tal? Bon dia. I en aquest cas sí que és obligat començar per una pregunta que és com molt clàssica, molt habitual, però en aquest cas té bastant de sentit, que és com us heu quedat en veure la sèrie, perquè per aquest producte en concret, crec que sí que hi ha un gran salt entre fer la vostra feina, que és rodar, que és gravar-la, i veure el resultat final. Com us heu quedat veient Nudes? Uau, jo crec que veure el resultat és impressionant, perquè clar, quan ho estàs rodant, ho estàs vivint, però després ho veus i és com un gran xoc visual, però jo crec que és un tema que faltava molt que es parli ara a l'actualitat, i estic molt feliç amb el resultat, la veritat. Lola? Sí que és veritat que quan està muntat tot, amb la música, tot muntat, a mi m'ha sorprès molt. Si no m'esperava la sèrie que fos tan impactant. Ja. És que ho és molt. Ho diem, això, no, insisteixo, no, ho podríem preguntar en qualsevol entrevista d'una sèrie o d'una pel·li, però és que aquest té una factura i un acabat molt important en aquesta sèrie. Però abans d'això podríem anar al tema, que és la que deia la Clara. Jo vull dir una cosa prèvia. Sí. Crec que, Lola, ets la persona més jove que ha passat aquesta temporada, com a mínim, pel programa. Quina edat tens? Jo, ara 14. Ara 14 anys, es confirma. Vol dir que ho vas rodar amb 13? No, però quan vaig fer el càsting sí que tenia 13, però ara 14. Va. 14 anys i tu estàs en els... Jo tinc 21. Sí. I el cas de la Lola sí que és una història de grooming, aquest concepte que hem dit fa escassos minuts, o sextorsió, que ja podeu deduir que és un tema terrible. Anem a això, anem als temes. Vídeos i fotos que s'escampen, és un tema super d'actualitat i el que tu ens deies, Clara, que és, ens hem de conscienciar, i el que dèiem també abans fent la crítica d'aquesta sèrie, és un tema que hem de tenir en compte que pot passar molt a prop teu, pot passar tu, que estàs veient la sèrie, però sobretot els teus fills, si tens fills adolescents, els teus amics, és una cosa que pot passar perfectament al teu insti o al teu col·le. Totalment. Jo, desgraciadament, crec que és algo que passa sovint i que és un tema que no s'ha parlat lo suficient a l'actualitat, i doncs estic molt contenta que amb aquest projecte, com aquesta sèrie, podem plasmar una miqueta un missatge de conscienciació i suport a les persones que puguin estar passant per lo mateix, la veritat. Vosaltres esteu... Heu tingut casos, ni que sigui propers o veieu que aquest món on vivim té aquests perills molt presents? Ho veieu clar? No sé si us hi heu trobat, un amic, una amiga, un familiar. Jo mai he passat per una situació així, però sí que ho he viscut de molt a prop per una amiga meva, i la veritat és que va ser com molt difícil, i ara, havent fet aquest projecte, ho veig amb molta més empatia que abans. Puc saber més o menys què li va passar a aquesta amiga teva? Sí, va passar el mateix procés que la Sofia, en realitat. Va és el seu personatge, oients? Sí. Van filtrar unes fotos seves a les redes socials, i clar, és molt difícil després fer desaparèixer els vídeos d'internet. Clar, és un procés molt, molt dur, la veritat. I en el teu cas, Lola? No, jo... Tu ets molt jove, eh? Sí. Però ets molt jove, però en aquestes edats també passen aquestes merdes. Sí, sí que és veritat, perquè hi ha molts nens que ja amb 10 anys o així, amb 8, tenen mòbil i com no saben bé com s'utilitza, no tenen aquesta seguretat, també pot passar, però a mi no coneixo a ningú que jo sàpiga, i a mi tampoc m'ha passat. Però, per exemple, Lola, tu fas tercer d'ESO, sí? A la teva classe entenc que la majoria de gent té mòbil. Sí. I, per tant, la majoria, Bueno, tots. Tots. Sí. I creus que estan preparats per gestionar-lo, havent fet el que has fet? És que li preguntes a una persona que potser no sap si està preparada per gestionar-ho, no? No, però ella ha passat... Hi ha d'haver una maduresa aquí. Bueno, però ella ha vist i ha protagonitzat una sèrie en què es veuen conseqüències de no estar preparat per tenir el telèfon. Potser tens una visió una mica més enfocada que no pas els teus companys i companyes. Ja, jo crec que... Bueno, jo crec que ningú amb aquesta edat ni amb cap pot afrontar el que passa quan
quan s'estenen fotos així, perquè si no estàs preparat mentalment, doncs és molt dur d'afrontar. Perquè entenc que també a l'institut veieu problemes, encara que no siguin potser tan greus com el que protagonitzes tu a la sèrie, coses que com a adolescents potser no sou conscients de les conseqüències que poden tenir i que això deriva no en problemàtiques que en deveu parlar a l'institut o amb les famílies de les teves amigues. Encara que no siguin problemes tan greus, has vist perills dels mòbils? Sí, molts, perquè bueno, a la meva escola sí que va passar un problema amb els mòbils, també gravant vídeos i així, i clar, perquè no saben el que poden passar si ho envien o fan mal ús dels vídeos o així, i al final acaben liant una mica. Si voleu, anem a les històries concretes de cadascú de vosaltres. Recordeu, oients, que són tres històries, tres capítols cada una, que teniu ja penjades al 3CAT, i ara la Clara en citava la Sofia, que és el seu personatge, i podríem començar per la teva història, que tristament és el cas clàssic. Són imatges de relacions sexuals que, sense el consentiment del teu personatge, s'escampen i les comença a veure a tot l'insti i es comencen a compartir, ja no només entre la gent de l'insti, sinó directament a la xarxa. Òbviament això és terrible i condemnable, seria massa obvi que ara critiquéssim això i prou, així que anem un pas més enllà. Les conseqüències, el teu personatge, veiem que quasi li canvia la personalitat, deixa de ser ella, quasi. Totalment, jo crec que al passar per un procés així, el que passa a la Sofia és com una pèrdua d'innocència del principi, i no sé, teníem una expressió al rodatge que era com, jo crec que el que defineix a la Sofia és agarrar-les al temps per el mango i fer-se adulta una miqueta. Però forçosament, no de la manera que hauria de ser. Perquè quan representa que té el teu personatge? Estaríem, abans especulàvem, 18, 19... 16. Ah, 16, eh? Sí, total. Sí, recordo que és a l'insti, o sigui, hem de donar per sentat que tots els personatges són menors. Són instituts, sí. 16 anys. Clar, no pots agafar la paella pel mànec, com dius, amb 16 anys i fer-te adulta de cop, perquè amb 16 anys, recordem, ets una nena. Totalment. No tens les eines, no, sobretot? No, jo crec que al final Sofia es fa adulta la mala. Però jo crec que passa un procés de superació molt gran i això és molt important. Hi ha una escena que m'agradaria destacar, que és que en un moment el teu personatge imagina al mig de l'insti, quan ja és el blanc de totes les mirades i totes les riallades, s'imagina com es despulla al mig de l'institut i dient, com plan per acallar les mirades, no? Us atrevireu ara a mirar-me? Creus que algú podria arribar, no?, en aquesta mena de pensaments, si es troba en una situació així? Home, doncs jo crec que sí. Jo al final el que crec que en aquest moment estava passant la Sofia era com necessitava llibertat, no? Estava cridant per la seva llibertat i perquè la gent deixi de jutjar-la al final. En la teva història, Lola, el teu personatge es diu Ada. Dir-vos, oients, que a mi m'ha encantat totes les interpretacions, però la teva és totalment descarnada, despullada, mai millor dit, un personatge que es queda impàvida davant del que li estan fent. En aquest cas és una història diferent, en aquest cas és això que dèiem del grooming, de la sextorsió, que és fer-li xantatge perquè han aconseguit enganyar-la unes imatges íntimes a seves, i jo no puc evitar pensar que no sé si has fet com un veritable exercici a l'hora de transformar-te en aquesta noia nena totalment superada, o quasi fins i tot si aquest personatge l'han pensat ja amb tu, no? Si ja l'han escrit una mica havent-te conegut després del càsting. Bueno, sí que és veritat que costa posar-se a la pell del personatge, perquè és molt nena, i ja l'Ada, no? A la seva classe ja es veu com que és molt infantil encara, i per quan passa de que té les seves amigues a fer lo de l'Instagram, passar fotos i de més, doncs li costa pensar el que li ha passat, perquè no està preparada. És molt jove, encara. Penseu que ho fa amb tota la innocència, eh? Vull dir, de la mateixa manera que... Innocència inherent a una generació com la seva. Sí, si les persones adultes, algunes no, però moltes sí que, dintre de la sexualitat, ens enviem nudes, perquè pot ser una cosa bona amb algú que realment vols fer-ho, ella encara no està valorant amb qui està fent això, amb qui s'està intercanviant fotos, i és aquí on la cacen. Sí, perquè ella pensa que sí que és una persona bona, no?, una bona persona i és jove, però al final acaba passant tot
el contrari, tot malament. Uh-huh. I, esclar, no pensava que això acabaria així. També hi ha un punt de perdre la confiança en les persones, no? És a dir, una criatura de 14 anys, de 13 anys, el normal és que pugui confiar en tothom i que, per tant, pensi que tothom és bo, no? I quina llàstima que hagi de descobrir així, a través d'una estafa d'aquestes característiques, que s'ha de desconfiar. Vull dir, jo penso que l'Ada, a part de que creix de cop, igual que la Sofia, penso que l'ha de marcar a nivell de passar a desconfiar, vull dir, les seqüeles, que això ja no ho veiem a la sèrie, però les seqüeles que va tenir l'Ada a nivell de desconfiar en el gènere humà, sí, són molt greus, perquè si tu amb 13-14 anys t'estafen amb una cosa tan important com una foto íntima, la teva desconfiança envers el món, vull dir, és molt probable que l'Ada, perquè no ho veiem ja, però que li canviï el caràcter, que es converteix fins i tot en una mala persona, en el sentit de... Bueno, no una mala persona, això... una persona desconfiada, una persona que no sap tenir relacions amb altres persones, molt recelosa, perquè desconfia dels altres. Clar, no? Perquè quan t'han traït d'aquesta manera, i a més, en una edat en què l'Ada, explica'ns-ho tu, però no té ningú en qui confiar, o almenys ella no entén que el millor que podria fer és parlar o amb la seva mare o fins i tot amb la policia, no? Que una cosa que a un adult ens podria semblar de calaix, que quan una cosa dubtes, no? Hi ha uns punts de referència on agafar-te, i en canvi l'Ada això no ho troba o no li és tan senzill. Ja, yeah, bueno, perquè com té problemes, no, també a casa, doncs no veu, no pot confiar en la seva mare, no vol, i li dona vergonya, perquè això també és una altra cosa. Si ja no es parla gaire del sexe, no, a casa, doncs que li ha passat això menys, i doncs no vol confiar. I això de la seqüela sí que és veritat, això canvia molt a la gent, ja sigui això, una altra experiència que hagis tingut de petit o aquesta edat d'adolescent, marca molt com seràs després d'adult. Escolta, la sèrie és excel·lent, veure-la en molts moments us gelarà la sang, però també hi ha lloc per la bona música. És que estem aquí una mica tristois, és divendres. Li posem musicote o no? Home. Vale. Estàs loco. Musca. Musca. Si pienso en que pienso ara. Si pienso en ti, ahora no estás. Si pienso en que ya no estarás. No veo una otra que en vacil y crees que no me escapas. Clar, perquè totes les cançons que sentiu en aquesta entrevista, sí, les hem extret de la sèrie. Exacte, és el que diu l'Albert, que tenen molt bon ull a l'hora de triar la sintonia. I és que, a banda de ser una sèrie sobre aquests temes tan lamentables, de violacions digitals, perquè no podem dir així, és una sèrie també de descobriment. De descobriment també de la festa, no? En el teu cas, de fet, Clara, el teu cas comença amb una bona festa, amb un bon grup d'amigues anant de festa, enrotllant-se amb nois, fent el que fa tot adolescent. No? Vull dir que les imatges de festa també hi són, aquí. Estigueu tranquils, oients, si voleu sentir bona música. Una cosa que em crida molt l'atenció, jo no he vist encara el capítol de Marc, que, per cert, la segona història és la que protagonitza Marc Soler. Avui no el tenim aquí, però també els que l'heu vist m'heu dit que és excel·lent. Però les vostres dues històries, com a mínim, guarden una cosa que m'encanta, que és una sèrie rodada molt càmera en mà i molt directa, molt propera. En els casos més dramàtics, tant del teu cas com del teu, Clara i Lola, són imatges molt properes, tenim la càmera molt a prop. El rodatge devia ser guapo de veure, no? Molt íntim... Home, però... sí, jo crec que el que ha aconseguit que estigui tot més a prop i tal és com una intimitat i sí, també una connexió amb l'equip que ha ajudat molt a l'hora de treballar, la veritat. Perquè, Lola, en el teu cas, en el moment en què descobreixes que les teves fotografies han estat escampades, és un sí, mini-spoiler que us fem, però vaja, ja us ho podeu imaginar, a pàgines pornogràfiques i també per missatges del personal. En aquell moment tens la càmera molt a prop, estàs sola en una escena absolutament íntima, plorant sí, amb un telèfon a la mà. Imagino al voltant tot d'operadors de càmera i directors i tal, molta penya, no? Però com aconsegueixes tu, que ets una actriu tan jove, com concentrar-te en aquell moment? Bueno, perquè sí que s'ha de sentir que és un moment que parlada és molt difícil. Sí. I això és el que vol transmitir amb la càmera tan a prop, mm-hmm, que vol transmitir el que li està passant, perquè la gent que ho estigui veient senti el que l'ha de ver, o sigui, el que l'ha de sent i el que li està passant. Sí. I... hi ha un pla concret que és, només veieu l'ull del personatge i el mòbil reflectit en aquest ull, perquè hi ha unes llàgrimes que van caient, que és en el moment en què el personatge ho descobreix tot. Excel·lent, m'encanta com està tractar aquesta sèrie. Mm. És molt de càmera en mà, com sí, deia, i això ens ha creat molt l'atenció. La tècnica, oients, això ja és igual que us diguem perquè l'haureu de veure, però tenint en compte que és el remake d'una sèrie de la tele pública noruega, veient-la hem tingut la sensació 100% d'estar veient el que és
això, tele pública europea de qualitat, no només pels temes que tracta, sinó per la manera, no? Teniu una sèrie amb una fotografia que és com molt onírica, un ritme que es trenca molt. Quan es juga, això que diu l'Albert, dels plans molt tancats, molt a prop dels protagonistes, m'agrada quan mostra els adolescents molt a prop i els adults més llunyans, com mostrant aquesta mena de salt, que a vegades és irremeiable. Dic això d'aquesta sèrie, com ho podria dir, de Calvin i Hobbes. Vull dir, és un recurs que s'ha fet servir, posar molt el focus a un nen que veu els adults molt diferents. I aquí els adults són pares, mares, advocats o profes, que hi ha un salt, que, Laia, trobo que em donaràs la raó, que a vegades és difícil de trobar aquesta connexió. Estic parlant des del teu pare fins a l'advocat que porta el teu cas. Hi ha a vegades aquest abisme i és difícil trobar la comunicació. Totalment, i en aquestes edats jo crec que encara més, no? Se senten molt sols els adolescents. No és culpa nostra, eh? Vull dir, és una qüestió intrínseca, jo penso. Mm-hmm. I és molt difícil establir aquesta connexió i això que dèiem, aconseguir confín, no? I per tant és important aquesta prevenció de durant totes les edats prèvies, no? Haver ajudat a que confín en unes persones clau perquè quan necessiten ajuda i la puguin trobar. També amb això que deies de la, com a sèrie nòrdica, m'ha recordat Escam, aquella sèrie nòrdica que en van parlar bastant, sí, que també tenia un enfocament més proper i tot des del punt de vista adolescent. No sé si, Sofia, tu l'havies... Ai, perdona, Sofia. Tu, clar, tu l'havies vist, la d'Escam? Sí, la veritat és que em va agradar molt perquè és com una visió molt fet per als joves. Mm-hmm. I m'ha agradat molt aquesta sèrie. Això és una cosa que TV3 està fent meravellosament bé darrerament. Eh? Escolteu, també us vull preguntar a vosaltres per la vostra activitat amb el telèfon mòbil. En teniu, de mòbil? Sí. Tu sí? Tu també? Sí. I des de quan? Sí, volem saber des de quan. Que tu tens 21 anys, així, clar. Jo crec que el meu primer mòbil el vaig tenir com als 13, 14. 13, 14, i tu? Sí. Jo no, i als 11. Als 11. Sí. Als 11 anys d'edat. Creieu que en feu un bon ús? En sou conscients, això? És a dir, per no caure en el que explica, per exemple, aquesta sèrie, hi heu pensat molt? O teniu una figura adulta que us va limitant l'ús dels telèfons? Home, jo crec que quan vaig tenir el meu primer mòbil, els meus pares van fer una miqueta com la gestió del que està bé fer, el que no està bé fer i tot, però ara, el dia d'avui, jo crec que tinc una molt bona relació. Creus que tens bona relació? Eh? Creus que sí. no et passes, que no estàs tot el dia enganxada, etcètera? Home, a vegades sí. Sí, el TikTok i això, no? TikTok, eh? Però és bueno, infinit, el TikTok, eh? Sí. No s'acaba mai el TikTok, eh? És això el problema, jo crec, però bueno, es va estudiant i ja està. Clar, tu ets una persona adulta ja, des de fa 3 anys, sí, no? Que vas entrar a la 18a, tu encara no. Lola, tu com quins, no sé si posen límits a casa, com vius la relació amb el telèfon mòbil? Jo bé, o sigui, no tinc xarxes socials, no tinc jo, i el mòbil ho porto bé. O sigui, jo vaig veient això que pots veure el temps que utilitzes al mòbil i, per exemple, crec que ahir el vaig utilitzar en tot el dia una mitja hora, o sigui, no l'utilitzo gaire. Uau, això és impossible. No és molt responsable. T'ha canviat la idea o l'opinió que tens sobre l'ús que és correcte fer-ne abans i després de rodar la sèrie? Bueno, jo ja abans tenia molt clar que això de les fotos, si no coneixes bé a la persona o, bueno, ja no sigui fotos i parlar amb algú que no coneixes per xarxes socials ja és com complicat, una mica estrany. I ara et veus amb cor de donar més consells. Si veus alguna actitud entre les teves amistats, per exemple, que et pugui semblar sospitosa, reaccionaries diferent d'abans de fer la sèrie? Sí, jo crec que sí. Jo ara donaria més consell o intentaria que no ho faci. Clar, és que és una cosa bona, sí. Clar, elles són actrius de la sèrie i, per tant, han estat molt més a prop, no? Però és la feina que ha de fer aquesta sèrie, perquè l'ha de veure tothom, recordem-ho, és justament la de sensibilitzar. Com t'ha passat a tu, Lola, espero que tots els joves i les joves que la vegin acabin igual. No sé si heu tingut ja inputs de gent que us diu «Ostres, he vist la sèrie i m'he donat de coses». Ja comencen a dir-vos cosetes. Doncs sí, fixa't que l'altre dia una amiga meva em va dir que l'ha ajudat molt veure aquesta sèrie per el que va passar en el passat. És aquesta amiga que ens comentaves a l'inici? Sí, uh-huh. Sí. I jo crec que al final és molt important aquest projecte per això, perquè a més de transmetre un missatge de conscienciació i suport, també és com de col·lectivitat, no? De dir, no ets la única ni l'única que pot estar passant per això i aquí estem per explicar-ho. M'agrada molt això, que són temes tabú a vegades que no xerrem i en clar, el moment vergonya, en què la televisió pública ho ensenya, no? T'adones que molta gent potser està passant pel mateix i no et sents com que t'assenyalaran, no? Vull dir, tot el contrari. Jo confio en que la gent és bona i que et faran costat.
Totalment, no? I a més, jo crec que és això que és important, perquè crec que les víctimes que passen per això tenen molt un sentiment de culpabilitat. És que és el primer pas, no? Sí, sí. És que fins que no ens saltem això d'assenyalar la víctima, quan arribarem al pas 2? Totalment. Jo crec que primer és assumir que tens un problema, però que no ets culpable d'aquest problema, que et pot passar a tu i, desgraciadament, a moltes persones més. I alerta que, ara que parlem de les víctimes, quan parlem dels culpables, que és molt dur fer-ho, però són menors. I això sí que són coses que no sé com afrontar, Laia. Perquè és que aquí... Uns són menors, altres són majors. Sí, però en aquest cas, en aquesta sèrie, que és un insti, i els responsables, el que han fet el que no s'havia de fer, els que han difós les imatges, són també menors, que com ens hem trobat en aquesta situació, no? Sí. No, clar, és que és molt greu, però també és perquè no voldries ser mare d'una persona que sigui víctima, però tampoc no voldries ser mare d'una persona que sigui agressor, perquè és igual de complicat. I, per tant, s'ha de veure amb tothom aquesta sèrie, no? Perquè la prevenció és l'única eina que tenim, malauradament, i també no oblidar que diem culpable l'agressor, i jo també sempre penso que culpable és el qui ha donat aquest dispositiu en aquest menor, perquè serà la víctima, però hi ha un culpable que és un adult que li ha comprat i que li ha pagat un dispositiu sense vigilar què està fent amb aquest dispositiu. I aquesta persona també és culpable. Clar, el control parental és imprescindible, és molt possible... Un control parental efectiu, eh? Que sigui efectiu, perquè moltes vegades se'ns escapa. Dues preguntes per vosaltres, ja per acabar l'entrevista. Clara, tu ets actriu i model, pot ser? Sí. Actriu sí, i model. Sí. Estàs en projectes que ens puguis anunciar? Doncs ara tinc uns projectes, però més projectes com musicals. Ep. Faràs música? Sí, estic començant, no puc dir molt, però una girl band està arribant. No, però quan dius girl band és guitarra, bateria, tal. No? Bueno, jo crec que és més una unió de... Són espais girls, girl band. Són espais girls, no? Que falten a Barcelona. En català, en castellà, en anglès? Jo crec que és una mescla entre castellà, anglès i un toc de francès. Francesc també, eh? Sí. Bueno, doncs ja ens ho diràs. I quan sigui el moment, vens aquí i ens ho presentes. L'altra cosa... Perquè a la Clara l'hem estalquejat i per això sabem que és model. Sí. A tu també t'ho hem fet, de bones, per investigar i preparar aquesta entrevista, però no hem trobat res. O sigui, ets un misteri per nosaltres. Sí. Laia, perquè és menor i està protegint la seva privacitat. Sí, normal, no tens Insta. No, bueno, sí, ara sí, però ho porta la meva mare. Ah, ostres, doncs jo, mira, t'he estat buscant aquest matí per penjar el vídeo que ens vas enviar i no t'he trobat. Bé, Lola, què faràs tu en un futur? T'ha agradat això d'interpretació? Sí, a mi sí. Ja venies a fer teatre a l'escola? No. Però com ha anat? T'hi vas presentar el càsting de sobte o què? Sí, a l'estiu, que m'avorria una mica. Bueno, aquí Leonardo DiCaprio va començar així, eh? Sí, s'avorria un dia. S'avorria. Ara s'avorreix de senyores massa grans. Bé, a la Sofia. Tornem-hi. A la Clara Doyent. I Doyent o Doyent? M'has dit Doyent, eh? Doyent. D'on és d'origen el nom? Jo soc francesa i caribenya, i és un... Illa del Carib? Martínica. Martínica. És un departament d'ultramar francès. Sí. Doncs a la Clara i a la Lola Navarro, gràcies per venir, felicitats per la feina que heu fet vosaltres, i si podeu transmetre-ho a tot l'equip, perquè ens ha encantat. Moltes gràcies a vosaltres per cuidar-nos.